Molt bona tarda i benvinguts una setmana més a La Furgo. Com veieu, avui estem dintre de l'antiga audiència i estem aquí per parlar de la tardor literària. Per fer-ho, tenim a Bertomeu Navarro. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Una tardor literària que va des del setembre fins al desembre, que acull més de 80 actes, compresos en aquests 4 mesos, i que, bueno, explica'ns una mica què ens hi podem trobar, quin tipus d'actes ens hi trobarem, podrem visitar, què ens oferiu una mica. Bé, la tardor literària, com tu has dit, dura fins al desembre i hi ha molta diversitat d'activitat, o sigui, hi ha clubs de lectura a les biblioteques, hi ha recitals de poesia, hi ha espectacles, hi ha exposicions, hi ha jornades, hi ha lectures dematitzades, o sigui, hi ha moltíssima diversitat d'activitat literària, d'acord? Una mica el que es treballa és que des dels diferents agents literaris de la ciutat, o sigui, no és només la Casa de Lletres de l'Ajuntament, evidentment, qui programa activitat a la tardor literària, sinó que ho fa també doncs, des de serveis territorials de Cultura de la Generalitat, Biblioteca Pública, Biblioteca Pepita Ferrer, Escola de Lletres, Òmnium, Apell, altres entitats, les llibreries, per suposat, o sigui, també hi ha moltíssima activitat a les llibreries de la ciutat, presentacions de llibres, tertúlies literàries, i la veritat és que fa molt, molt de goig i està molt bé. Vull dir que hi ha moltíssima activitat. Jo el que recomano sempre és consultar la TGN Agenda i allà doncs, surt tot ordenat per dates, per tipologia d'activitat i cadascú ha de poder remenar, triar i poder assistir al que més goig li faci. Hi ha un tema que a mi com a valencià que sóc, tarragoní d'adopció, però valencià que sóc, que em fa especial il·lusió i és que amb motiu dels 100 anys del naixement de Vicent Andrés Estellés, la tardor literària gira una mica entorn a la seva figura, a la figura de Vicent Andrés Estellés, i hi ha diversos actes i activitats això entorn a la seva figura. No sé si són tots els actes, només alguns, explica'ns una mica com ho heu organitzat. Sí, l'eix temàtic principal d'aquesta tardor literària evidentment gira a l'entorn del poeta valencià, Vicent Andrés Estellés, i ja hem fet espectacles, hem fet recitals, ara ens queda, per exemple, de Vicent Andrés Estellés aquesta tarda, aquesta mateixa tarda, es presenta, ara a les 7 de la tarda, una edició, que es diu un llibre que es diu Petjades d'Estellés a Tarragona, que és una ruta literària, i aquesta tarda es presenta el llibre, la ruta literària editada, i aquest dissabte al matí també hi ha la possibilitat de fer la ruta literària Vicent Andrés Estellés a Tarragona. Després que ens queda també una conferència i alguns altres actes, tot i que ja n'hem fet bastants, o sigui que els actes d'Estellers estaven més concentrats, diguéssim, dins l'octubre, d'acord? I després la literària té moltíssima altra activitat que no està dedicada directament a Vicent Andrés Estellers i que està dedicada doncs, a altres autors, a altres tipus d'activitats, a altres opcions. Una mica en aquesta línia de tots aquests actes i activitats de les que parles, havíem dit més de 80, com destrieu, com seleccioneu quines activitats sí, quines no, quins autors, com feu aquesta selecció, quin és el procés una mica que seguiu per fer aquesta selecció? Bé, nosaltres el que fem és, hi ha diferents criteris o diferents línies de treball per proposar i programar activitats literàries de la ciutat. Una és aquest tipus d'efemèrides, no? que a nivell, per exemple, de tots els països catalans doncs, se celebra el centenari de l'any Estellers, doncs, i d'altres autors també, enguany també és Papasseit, Vayreda, i després hi ha un altre criteri important és també estar atent a tot allò que tingui relació amb novetats que es presenten per part d'escriptors de l'àmbit del Camp de Tarragona. D'acord? Per nosaltres també és una prioritat ajudar a visibilitzar-los, a que sigui fàcil que puguin presentar les seves novetats i tot això. Això seria un altre criteri i després també l'altre criteri jo crec que també és, no només de l'Ajuntament, Casa de Lletres, sinó de les altres agents literaris que programem activitat a la tardor literària, que aquest també és un gran repte, intentar doncs, no solapar-nos gaire i que entre tothom puguem també programar activitat per a tots els públics, tant per sobretot doncs, pensant en gent jove, en totes les edats i en diferents espais de tota la ciutat. D'acord? Vull dir que bé, és una mica complex,
no? Diguéssim, des d'aquest punt de vista. Precisament aquesta complexitat i has parlat d'arribar a tots els públics, de joves, de totes les edats, també d'insistir o de centrar-se en autors locals. Una mica tota com davant de quins reptes o de quines dificultats us trobeu a l'hora d'organitzar pues, la tardor literària, un cicle com aquest, d'aquesta magnitud, quins reptes, quines dificultats us trobeu a l'hora d'organitzar alguna cosa així? Bé, un petit repte o gran repte és això que et deia per mi, eh? I important a partir d'ara també, és cada cop ser capaços entre tots els agents literaris d'alinear-nos més amb els objectius de ciutat que tenim com a generadors d'activitat a l'entorn de les lletres i del foment de la lectura. D'acord? Jo crec que és molt important anar cada vegada treballant més de la mà, més coordinadament, no només per evitar solapaments d'activitat, no? Que hi hagi dues activitats que són molt semblants, que van a un mateix públic i que siguin el mateix dia i a la mateixa hora, això és evident que ho hem d'anar evitant, ja no passa gaire, diguéssim, per sort, sinó també a l'hora de compartir objectius comuns de ciutat a l'entorn del foment de les lletres i, del treball per fomentar el gust per la lectura, no? A nivell de ciutat i de tots els públics, cadascú des de la seva idiosincràsia, amb els seus recursos, també respectant la seva capacitat, no? Els seus, però que anéssim cada cop més treballant des d'aquest punt de vista. Jo crec que això, aquest seria cap endavant, diguéssim, el que tenim cap endavant, un dels reptes que crec que són més interessants de treballar. D'acord? Ja per acabar, Bartomeu, una mica en una societat com l'actual on bueno, les opcions d'entreteniment, de cultura, són tan grans, tan variades, una mica quina importància té per a la societat, per als tarragonins en concret en aquest cas, per a la ciutat, això, cicles com aquest, iniciatives com aquesta, quina importància tenen? Sí, mira, precisament enguany amb la imatge de la campanya gràfica del cartell de tardor literària que ens ha fet la fotògrafa tarragonina Elena Gavaldà, el que treballàvem, la idea que treballàvem i que el cartell és com una metàfora d'aquesta idea, és que cada, o sigui, anem molt molt estressats tothom tenim, no? Sempre molta pressa, molta feina, tant quan som a la feina, quan som fora de la feina. I jo crec que hem de ser capaços de parar un moment i regalar-nos, autorregalar-nos activitat cultural com l'activitat que proposa o les activitats que proposa, entre d'altres cicles, de tardor literària. És dir, doncs mira, no sé, aquesta tarda o aquest cap de setmana o doncs em regalaré, no? O per mi o amb algú altre, doncs aquesta activitat i és aturar-se un moment, no? D'aquesta voràgina que portem tots de vida i regalar-te, doncs, anar a una presentació d'un llibre i que puguis, que la seva autora doncs t'explica com ha escrit el llibre i per què l'ha escrit i tot això, o anar en un petit espectacle o en un recital de poesia. Pensem que la gran majoria de les activitats de la tardor literària són gratuïtes, que també és una manera de treballar l'accés a la cultura, facilitar l'accés a la cultura com un servei públic, no? Com una necessitat pública. Per tant, jo crec que, no sé, una cosa que a mi sempre m'agrada pensar és això, no? Dir, mira, doncs aquesta tarda em vaig a fer un petit regal i paro un moment i vaig a gaudir d'aquesta petita perla que pot ser una tertúlia literària o que pot ser... I hi ha moltes perles, eh? Vull dir que aquesta tertúlia literària, jo crec que consultant això que us deia la teva agenda, hi ha coses que valen moltíssim la pena, d'acord? Doncs això és tot. Moltes gràcies, Bartomeu. Molt bé, gràcies a vosaltres. I a vosaltres, animar-vos, entreu a TGN Cultura, investigueu, busqueu les activitats que més us interessin, que més us agradin i preneu part d'aquesta tardor literària. Ens veiem en el pròxim capítol de La Furgó. Fins aviat!